algú pot pensar tot això que expliquem només parlem de l'esport d'èlit, i no parlem de l'esport de base, però esclar, llavors hauríem de dir, és que durant aquell temps doncs vam fer 1.000 instal·lacions, etc, que això va per l'esport de base, que els ajuntaments col·laboraven amb l'esport, etc. Aquí ens podríem extendre, però de fet ja ho sabem tots, ja ho sabem el que volem dir. La creació dels consells esportius anaven en aquesta línia, etc, de base comarcal, tot això. Esclar, i tampoc cal dir-vos a vosaltres, perquè ho sabeu perfectament, que l'esport d'elit es justifica perquè és una atracció per la joventut i que s'hi enganxa, i aleshores doncs una cosa és com un cercle virtuós, frase que estava de moda fa un temps. Bé, aleshores estem doncs, això que acabo d'explicar, en un present esplendent. Estem encara amb aquesta d'això, de les medalles, dels campions, en tenim molts, en plena crisi. Aquesta crisi, esclar, és molt més forta. N'hem viscut 5 de crisi, jo n'he viscut 5. L'endemà dels Jocs, l'any 93, ens en vam donar compte que estàvem en crisi. Com una anècdota, tothom ho deia. L'endemà dels Jocs ens vam despertar i hi havia la crisi del 93, que va ser dura i forta. Clar, no va arribar als 3 anys, però va ser dura. I la vam passar, com vam passar altres 4. Jo les he viscudes. I, bueno, el que passa és que aquesta és molt més forta. Aquesta és mundial, aquesta és diferent, i és una crisi de valors també, que s'haurà de reconsiderar que si no s'arregla els valors, que ja els he dit, doncs també malament, no haurem de caure amb la mateixa pedra. L'esport català té una solidesa increïble, perquè té uns fonaments que arrenquen del Lucius Vinicius, i sobretot de mitjans del segle XIX. I, per tant, estem en situació d'aguantar una crisi i que després tornem. Que hi haurà molta gent que haurà de quedar pel camí, que clubs plegaran i tot plegat, però en sortirem. No sé com ni quan, però en sortirem, segur, esteu-ne convençuts. Esclar, diuen, quin model esportiu s'hauria de pensar pel futur? Si ja el tenim, és el model de sempre, el model dels clubs, de federacions, tot això, i que tothom l'ajudi en aquesta línia. Aquest és el model, no s'ha de pensar en altres. Que hi ha coses noves, que hi ha empreses mercantils que han entrat al món de l'esport, molt bé, benvingudes, etc. I, per tant, tots plegats ha d'anar creixent, però el model bàsic, el model d'èxit, és aquest, i que està ara difícil, etc. Esclar, en parlen, es basa molt l'associacionisme amb els voluntaris. El voluntarisme, que està en crisi també, que costa molt trobar presidents de clubs, etc. Sí, és veritat. El professionalisme ho ha desmarcat una mica, però també, per altra banda, em dono compte que en el camí de la solidaritat n'han sortit molts de voluntaris. El Banc dels Aliments, a Càritas, associacions, ONGs. Esclar, els prejubilats, que no tenen ni 60 anys, els tenen acabats de fer, ni acaben, tenen 2 opcions, o quedar-se a casa a mirar la tele, o bé fer alguna cosa. I per aquí el voluntarisme s'hauria de, també a l'esportiu, buscar. Ja no dic els prejubilats i els jubilats als 65 anys, amb l'esperança de vida, que ara és llarga, com es veu aquí present, l'esperança de vida llarga, poden, molta gent no hi han caigut, o se'ls ha d'anar al darrere. El voluntarisme s'hauria de tornar a activar, perquè és una de les bases de què els clubs poden circular i tot plegat, si no tothom cobra, si els dirigents cobren i tot plegat, no s'aguanta ni 2 dies. I per tant hem de tornar a buscar voluntarisme, que n'hi ha i que per tant encara això funciona, però així. Bé, clar, el factor que serà decisiu per sortir-ne de la crisi, quan se'n vagi sortint, primer necessita que comencin a aflorar els pressupostos d'aquí, d'allà, etc., i que hi hagi diners, que els bancs deixin crèdits, etc. Això és bàsic. Però després, el factor decisiu per sortir de la crisi esportiva, jo sempre em refereixo, són les persones, el factor humà. I el factor humà en tenim. I en tenim per què? Doncs de l'INEF surten cada any de l'ordre de 250 llicenciats en educació física.
Blanquerna, 100. En diuen graduats, però també fan educació física. No hi he dit bé? És que ja protesten, no? Bé, a la Universitat de Vic també ho fa, a la de Girona, etc. Tot això són gent que queden, que són i que són gent de l'esport. Per tant, quan acabi aquest tsunami, aleshores la gent de l'esport sortirà forçosament. Jo hi crec i serà així. La crisi també afecta les entitats mercantils i, per tant, jo l'altre dia, que en una reunió que hi havia el secretari general, hi havia un director general d'una de les més importants entitats d'aquestes que es dediquen a fer fitness i que fan l'esport i tot plegat. I li vaig preguntar, com estem amb la crisi? Jo tinc moltes baixes, però estem recuperant, hem fet uns programes nous, més assequibles i tot plegat, i ja estem als 80.000 abonats, 80.000 gent de l'esport, abonats, que paguen cada mes, etc. Vol dir que la gent potser deixa altres coses, però l'esport, que n'ha fet un estil de vida, doncs no es deixa tan fàcilment. Si pot, l'esport hi és.